per explicar l'estranya pareja que estem fent, no, en aquesta moció. La nostra política de sumar-nos a mocions d'altres partits és que si nosaltres no hem aportat res en forma de treball, el que fem és votar-ho directament al ple i no mai la signem. Però sí que és cert, i es fa habitualment, que els grups s'assumen a les mocions que comparteixen 100% i que, per tant, comparteixen els objectius, i nosaltres això tampoc no diem mai que no. Per tant, si algú es preguntava per què aquesta estranya pareja, doncs perquè Ciutadans i nosaltres mateixos coincidim que és un objectiu estratègic en aquesta ciutat la creació de més escoles bressol de titularitat pública. Presentem aquesta moció tan senzilla i diàfana perquè la necessitat és senzilla i diàfana. Calen places d'escoles bressol i cal que aquestes siguin públiques. I a més, cal que aquestes guardin relació amb els ingressos que entren a cada casa, clar i català. Som conscients que per ser una etapa no obligatòria es deixa, com a vegades massa coses, i sobretot coses importants, a la voluntat o possibilitat de cada ajuntament. I som conscients que a molts municipis, així com el nostre, tenen encara molts deures per fer i moltes problemàtiques que encara. El que no ens val de cap manera com a excusa és que tots plegats ens excusem en el fet doncs, que, com que és precisament una etapa no obligatòria, en puguem relativitzar la importància. Perquè no només és conegut el benefici que pot suposar per un infant la socialització en aquesta etapa, pot comportar beneficis a nivell cognitiu i d'aprenentatge, no només això, sinó que, a més, estem convençudes que prestar aquest servei de forma directa és un acte valent i efectiu de corresponsabilització amb les polítiques d'igualtat i de qualitat de vida. Per nosaltres és una manera de posar efectivament la vida al centre del debat, ressignificar i dignificar les tasques de cura i de reproducció. Recordem, absolutament imprescindibles per sustentar tot el demés. Un nadó pot viure sense rotondes, sense espai verd, pot viure fins i tot sense multitud de coses, però no pot viure sense que el cuidin. És, per tant, imprescindible per a la producció de la vida. I és avançar en la igualtat de condicions. És, per tant, un imperatiu si volem concretar les proclames feministes que diuen que el motor de la història no pot ser invisibilitzat, sinó que ha de ser assumit i abanderat entre tots. Això és per nosaltres l'administració. Com que és una de les nostres principals prioritats, independentment de l'aportació del Departament d'Ensenyament, creiem que ha de ser una política assumida subsidiàriament per l'Ajuntament en el ben entès, sobretot, com sempre diem, que podem. És per això que rebutgem les esmenes de PDeCAT, excepte un atès, que ara no recordo que venia a concretar una mica, però que condicionaven completament aquesta acció, aquesta línia política, al finançament del Departament d'Ensenyament. Ja està, moltes gràcies. Bé, clar, és que sap què passa? Que jo entenc que afegeixen matisos i segurament no, afegeixen una informació que és important, que és un context, que ens interessa, que s'ha de saber, que és cert i que segurament enriqueix la moció, però l'enriquiria si s'hi afegís, no si la substituís. No? Llavors, aquí sembla que sigui, és a dir, sembla que sigui un canvi petit o de matís, però en realitat el que estem fent és intercanviant la prioritat. No? Sortiríem d'aquí amb un acord dient instem al Departament d'Ensenyament que faci un mapa escolar, però la nostra proposta és, ja sabem que el Departament d'Ensenyament ha de fer un mapa escolar, ja sabem que tota aquesta feina l'ha de projectar i l'hem d'acordar conjuntament amb el Departament, però nosaltres, com a actors també del nostre municipi, constatem que hi ha una necessitat que s'ha de fer front des del municipi. Per tant, si es vinguessin a afegir, doncs segurament les haguéssim acceptat. Però com que venen a substituir els nostres acords, doncs ens temem doncs, que no les podem acceptar, almenys totes, n'hi ha algunes que sí. Pel tema de les comparacions que deia la senyora Salat, comparar-se per sota, quan ja ho vam parlar en comissió informativa, o sigui, on constatàvem que tots aquests municipis, doncs, efectivament, tots els municipis propers, que a part bueno, tenen una sèrie de necessitats de despesa social diferents que la nostra i per tant tenen una possibilitat financera diferent de la nostra, i això crec que és important quan ens comparem amb municipis, per molt propers que siguin, però igualment comparar-se per sota doncs, no acostuma a ser una opció massa triomfadora. La frase crucial de la meva explicació, no, i de la presentació de la moció és quan un pot,
quan un pot fer-ho i detecta que hi ha un problema, doncs és important posar-li solució. Perquè nosaltres entenem que la qüestió de les escoles bressol no és només una qüestió que no està reglamentada i que, bueno, que falta finançament i a més, és que és un míssil a la línia de flotació de les famílies de les classes populars. I ho és en aquesta ciutat, a part de molts altres elements com són l'habitatge. Per això per nosaltres fèiem una aposta tan senzilla, tan, no, tan nítida com invertirem en això. I finalment, vostè ens deia doncs, que efectivament està vinculat al mapa escolar, que l'ha traçat el departament, però en comissió informativa vostè mateix ens va explicar que efectivament estem per sota del que ens havia recomanat el departament. Ens va explicar que estàvem per sota del número del que havíem d'estar de places, bueno, doncs jo ho recordo així, potser m'equivoco, tot pot ser, però en tot cas que recomanava que n'incrementéssim i que hi havia recomanacions en aquest sentit, que hi hagués un increment. En tot cas, és sentit comú que s'han d'incrementar les places públiques de les escoles bressol. I finalment, i per acabar, simplement dir, com tot en la política, en la vida, és una qüestió de prioritats. Avui hem parlat d'un plec contractual, no, de manteniment d'Albert Urbà, que són molts milions d'euros al cap de 4 anys. Hem parlat de la biblioteca, que són molts milions d'euros, jo sé que són qüestions diferents, però al final tot és un com un estableix les seves prioritats i quines polítiques traça com a transversal i fonamentals i quines d'altres no. En tot cas, per repassar i per ja tancar, no, ja ho veig que tenim posicions diferents. Jo els diria que nosaltres, repassant les esmenes, perquè no ens fem un liu, que els diríem que no a la primera esmena, la segona esmena i en aquesta que diuen d'afegir 3 atesos, doncs els diríem que no al 8, no? Aquest que és un punt 8, no sé si això es pot separar, una esmena entre ella, no sé. Els diríem que no a l'esmena quarta i finalment la cinquena, si estiguessin disposats a afegir-lo per no substituir-lo, els diríem que sí, però si el volen substituir els hi haurem de dir.